Las huelgas, cuando hay que realizarlas, es para ganarlas. Bona nit. Èxit sense precedents de la jornada de vaga feminista. Sabem que no serà fàcil camí. Tinguem les armes preparades i esmolades per lluitar. No cosirem mai més els vostres botons, ni la vora de baix dels pantalons. Però atenció, no desarem mai les agulles que ens han fet les mans tan dures per ofegar tots els nostres malsons i per punxar-los als collons.